Bé, bona vesprada i moltes gràcies a totes i tots per vindre a aquest acte que hem organitzat amb motiu dels 3 anys de compromís governant a l'Ajuntament. Com en tot treball que fem amb intensitat i amb emoció, creiem que era necessari trobar un moment per a repassar tot el camí que havíem fet i tot el que ens queda per recórrer. Mirar cap enrere amb una perspectiva del treball realitzat que ens ajudarà a poder seguir endavant i tindre més clar el camí que ens queda. Passats 3 anys, creiem arribat el moment de fer-ho. En 2015, els resultats electorals van permetre un canvi al govern d'Albalat i van possibilitar un govern progressista, d'esquerres i valencianista. Nosaltres estàvem en disposició de poder assolir la responsabilitat de gestionar l'Ajuntament. Això ens comportava un gran repte i el vam acollir amb molta il·lusió davant certes reticències i un cert malpedre de certs sectors. En aquesta tasca de govern ens hem implicat més gent que l'equip de govern de regidors i regidores, ja que des del col·lectiu ells i les hem recolzat i ajudat en tot allò que estava al nostre abast. Així, després de les eleccions, vam decidir fer una renovació total de l'executiva del col·lectiu per a que entrara gent nova i així poder alliberar de feina els regidors i regidores. Aquesta nova executiva està formada per Vicent de Vis com a secretari local i portaveu, per Lluís Molina com a secretari d'organització, per Ramon Ruiz Pérez com a l'encarregat de les relacions institucionals, Rosa García l'encarregada de les sectorials i David Pato l'encarregat de les finances, que entre tots i totes, junt al resta dels membres del col·lectiu, treballem per mantindre un col·lectiu actiu i dinàmic que cada vegada creix més. A nivell intern ens organitzem per reunir-nos tots els mesos i a banda per anar tractant els temes que sorgeixen més immediats i ens organitzem en sectorials, on tenim sectorials de les àrees de govern que gestionem i diferents membres del col·lectiu estan implicats per donar un poc la seva visió de fora i ajudar amb propostes i idees. A dia d'avui som un total de 31 persones militants entre el bloc, iniciativa i simpatitzants de Compromís i aprofitem per animar-vos a que formeu part. Fruit d'aquest creixement, podem assenyalar la recent creació dins del col·lectiu de Compromís d'un col·lectiu local d'iniciativa que ja s'afegeix al que existia del bloc. Un altre exemple d'aquesta creixent força és la important representació que tenim com a poble en la nova executiva comarcal de Compromís, de la que Vicent Grande és el portaveu i el secretari comarcal i Rosa García forma part d'una de les vocalies. Això s'afitxa en l'executiva dels joves de l'Horta Nord. Jo mateix soc el secretari de la comarca. Des de la perspectiva del treball fet, ens agradaria destacar l'edició del Fanal, que ja hem editat un total de 51 números, i entre les activitats més recents, l'organització d'un cicle de xerrades que s'allargarà durant el que queda de legislatura. En aquestes xerrades hem comptat amb la presència en el nostre poble de representants polítics de Compromís a diferents institucions, com Ignasi Candela, que ens va parlar de les pensions, Marta Sorlí, que ens va parlar del masclisme, o Fran Ferri, que ens va parlar del finançament que ens perjudica als valencians i valencianes. Per poder fer front a totes aquestes activitats, comptem amb recursos econòmics que procedeixen de 3 fonts principalment. Una són les quotes que paguem com a militants, la segona és el tant per cent que es retrau del sou que cobren l'alcalde i els regidors i regidores, i la tercera és la subvenció que dona l'Ajuntament a tots els grups polítics. Actualment, entre totes aquestes 3 fonts, disposem d'uns 1.200 euros i la despesa més important que tenim a dia d'avui és tota la que va derivant de publicar els fanals, que venen a costar uns 300 euros cadascun. Igualment, com hem dit, estem treballant en les properes xerrades que anirem anunciant conforme les anem tancant, però entre les idees que tenim per a les següents volem tractar els problemes del bullying i les polítiques socials cap a la infància, una altra de la diversitat de gènere, i cap a finals de setembre volíem organitzar una jornada sobre la llei de l'Horta que es va aprovar recentment. Dins del treball, lògicament, està l'organització d'aquest acte, que volem que siga un debat obert entre tots nosaltres,
Ara primer parlaran Colau, Marisa, Sonia i Xavi, perquè explicaran la tasca que han fet, però el que més ens interessa és escoltar allò que podeu dir-nos, tant positiu com les errades i les coses que penseu o propostes que pugueu tindre. Perquè pensem que una institució democràtica, quan més participativa i oberta siga, més respondrà a les necessitats dels veïns i veïnes. I front a altres èpoques passades que això no es practicava, volem que la proximitat, el diàleg obert i l'intercanvi de parers siga el setxell de la política de compromís en aquest Ajuntament. I sense més, i agraïm de nou la vostra presència, donem pas als diferents representants i començarà Xavi. Colau. Bona vesprada, benvingudes i benvinguts i gràcies per compartir esta vesprada de dissabte en la família de Compromís d'Albalà del Sorís. Primer que res, m'agradaria explicar-vos com s'organitzem internament dins de l'Ajuntament els regidors i regidores. Com ja mos conegueu a tots, és Sònia, Marisa i Xavi. Xavi Vázquez porta Esports i Participació, Sònia Clemente, Medi Ambient, les regidories de Medi Ambient, Agricultura, Comerç i Transparència, i Marisa Jimeno, Cultura, Educació, Infància, Ocupació i Formació. Crec que no me deixa ningú càrrec, no? Bé, i jo ostente, com sabeu, l'alcaldia, faig funcions d'urbanisme perquè, per qüestions de feina, la regidora que és d'urbanisme no pot dedicar-li el temps que hauria i faig jo les funcions. Gestió de personal, brigada, obres, policia, neteja i les demés àrees que no estan designades ni delegades. Bé, com ha dit Vicent, s'organitzem internament per sectorials. Això què significa? Que cada regidor té un grup de persones del col·lectiu de compromís que li recolza en el seu treball i en la seva tasca per organitzar, programar i fer propostes. Les sectorials són grups de recolzament dels regidors. Internament, els regidors del grup Compromís tenim reunions periòdiques que procurem que siguin setmanals i en aquestes reunions posem en comú els temes de cada regidoria i parlem també dels temes de l'Ajuntament i intentem consensuar les decisions. Reunions directes en l'alcaldia, cada regidor, si té algun problema o té alguna necessitat, acudeix a l'alcaldia i a l'alcaldia hi ha una reunió, com que jo sóc el que està alliberat, que per cert, si no ho sabeu, el meu sou són 1.222 euros i aporta el 10% al col·lectiu, és a dir, uns 60 euros tots els mesos aporta el col·lectiu. Aquest és el meu sou per 14 pagues. Per si no ho sabíeu, una dada. Bé, com jo estic alliberat, els regidors poden vindre i jo puc fer recolzament d'ells. Reunions amb els treballadors de cada àrea. Cada regidoria té uns treballadors de l'Ajuntament que fan funcions en aquestes àrees i els regidors, evidentment, han de tindre reunions en ells per a coordinar-se. I, evidentment, les reunions també periòdiques amb la resta de l'equip de govern, evidentment, per a coordinar-nos i per a consensuar els acords. Bé, jo he fet aquesta presentació, ja passo la paraula als regidors perquè us expliquen un poc les funcions que fan en cada àrea. Bé, si no se sent, el lleve i parla, no se sent bé, no? Bé, com ha dit Colau, jo tinc les regidories de participació i esports. En primer lloc vaig enumerar tot el que fem en participació o les noves propostes que tenim. En primer lloc, sabeu que hi ha una aplicació en el mòbil que és la línia verda, que nosaltres l'hem potenciat i actualment s'utilitza més. Sabeu que davant de qualsevol
que podeu veure per el carrer qualsevol cosa que no us agrada, se fa una foto mitjançant esta app, arriba a l'Ajuntament i des d'allí s'arregla si se pot. Després han tingut també reunions participatives, sobretot sobre el carrer Major, com millorar els parcs i amb diferents associacions, i també per millorar el polígon. I totes aquestes han tingut una gran participació de la gent que ha vingut. Després, l'altre projecte que encetarem és el projecte de camins segurs escolars. En aquest projecte han participat activament l'Associació de Pares i Alumnes del Col·legi Públic, l'equip directiu del col·legi i altres famílies d'alumnat. També amb gran èxit, i ho tenim pensat fer més activitats sobre aquest tema. També hem implantat un programa d'internet que es diu Gestiona, mitjançant el qual podem fer experiments en la bústia electrònica a través de la pàgina web de l'Ajuntament. Això és el que més o menys hem fet, i també tenim en un futur altres activitats com per exemple els pressupostos participatius, altres reunions participatives que el pròxim dimecres, anunciaré el pròxim dimecres, el dia 18, a les 7 de la vesprada, en l'espai cultural, Ayoluz i ECO presentaran els resultats de l'estudi energètic per al pobre sobre el consum energètic que té l'Ajuntament. Us aconsello que vingueu perquè davant aquestes dues empreses, en companyia de gent d'administració, de gent de l'Ajuntament, ha fet un treball i molt la presentaren ja els regidors, els regidors de l'Ajuntament. I, particularment, va ser molt interessant i espero que vos agradi. Recorde, el pròxim dimecres a les 7 de la vesprada. També tenim pensades altres xerrades sobre anem a fer també obres al carrer Major perquè la gent pugui participar en aquestes xerrades. I també sobre l'escorxador, és el gimnàs vell. Anem a fer una reforma molt important de l'antic gimnàs i també farem una xerrada perquè participeu en aquesta. Això és el que es refereix a la participació. En els esports, canvia de tema, estem continuant fent la setmana esportiva, els jocs de taula, que des que entràvem nosaltres el varen deslligat perquè estava tot junt en juliol i pensaven que no tocava ni res que veure els jocs de taula en el que era l'esport, no? Aleshores la setmana esportiva se manté en juliol i els jocs de taula ho passarem abans de festes, en agost. També estem continuant en la carrera 10K i 5K, que l'any passat va ser un èxit de participació. Després, també, quan arribarem, una de les primeres coses que farem va ser reobrir el gimnàs vell. Algunes de les associacions, com les danses o les balls de saló, estaven en l'espai cultural. Inclús en l'escenari hi feien aquesta activitat. Pensaven que no era lògic això. I continuem el gimnàs vell, que només s'obria quan votàvem. Sí que és veritat que no està en les millors condicions, però per a fer aquestes activitats està molt bé. Com he dit, associacions com les danses, ball de saló i activitats com pilates, ioga i el teatre. Se sent mal? El separe? Bueno, però estava dient les danses, les associacions de les danses, els balls de saló i activitats com pilates i ioga i teatre realitzen allí les seues activitats. També hem millorat el poliesportiu. Canviarem el sostre del carrer de pilota, que estava caient-se. Van reparar fugues i ampliació en la zona de la gespa en la piscina. Ha augmentat la llum en el camp de futbol, ficant més focus. I ara pront es van a millorar el frontó i les pistes de pàdel. Altra funció que farem va ser el pavelló, tenim un pavelló ahí molt xulo, i era agafat per, només crec que entrava al bàsquet. Ara està el bàsquet, està el club d'atletisme,
està l'associació del Colbol, que falleix també el seu taller, i també estem gestionant-lo perquè segur que és un bombonet el pavelló. En moltes ocasions de fora del poble arribem a un conveni l'utilització d'aquest. També en la gestió del poliesportiu s'ha integrat la neteja. Ara serà personal de la borsa del poble qui faig aquesta llavor, i estarem també en tràmits de tindre un conserge i un gestor esportiu. Com ha dit Colau, tenim uns tècnics, però Lluís Mesa, allí sobretot, ja si en cultura va a tope, jo encara li dono més feina. I estem també en tràmits d'aconseguir un gestor esportiu. S'ha instal·lat un desfibrilador que està en el bar i que la setmana que ve o l'altra anem a fer un curset per a la gent que ho utilitza. També s'està fent un sistema de reserva i pagament de pistes per internet, que estem estudiant aquesta implantació. També estem en tràmits de crear el Consell Municipal d'Esports, cosa però molt important a l'hora de coordinar totes les activitats esportives. I també hem col·laborat des de la part d'esport amb altres regidories, com en serveis socials, com és en la carrera de la dona i la carrera del càncer. En medi ambient, el dia sense cotxes, també participarem. I com a coses que volem fer en el futur, millores en el poliesportiu. Volem canviar la tanca que hi ha entre la piscina i el camp de futbol. Volem construir una caseta de consergeria. I també al carrer de pilota s'ha demanat una subvenció, han sol·licitat una subvenció a la conselleria. I també una cosa que l'estan reclamant molt, que és una aula de reunions al mateix poliesportiu. Altra cosa que volem fer també és revisar ordenances, sobretot les taxes, que estan una mica antiquades. Això és el que serveix en activitats. També, en el meu cas, hem assistit a cursos d'escoles de pilota en la Conselleria d'Educació. Hem acompanyat al club de pilota a les finals de Galotxa, que el mes passat, fa 2 mesos. I, en general, són aquestes coses que des de, torno a repetir, la Secretaria de Participació i Esport hem fet i volem fer. I passa la paraula a Marisa. Bona vesprada a tots i a totes. Jo faré un resum de la gestió de les regidories que me pertoquen. Són cultura, educació, infància, formació i ocupació. Com veureu en l'explicació, les regidories van de la mà en moltes ocasions, tant en les que jo gestione com accions que es fan conjuntament amb altres regidories. L'objectiu que perseguim és posar, sobretot la cultura i l'educació, en el lloc que es pertoca. Per això hem passat d'heretar del PP un pressupost de cultura de 5.000 euros en 2015 i 0 euros en la resta de regidories a 22.000 euros en cultura i 4.000 en cadascuna de la resta en 2018. A més, comptem amb la subvenció del SARC. Com una cosa curiosa, tinc les dades d'en què es va gastar el PP els 5.000 euros de cultura. Us dic unes poques coses. Premis del concurs de Belén, 157 euros. Taller de contes infantils, de 9 euros. Cartells, disseny, impressió, 423. 53 entrades a l'exposició del Ninot, 120. 330 d'un servici d'autobús. Taller manualidades, 500. Actuació del Quijote, 1.210. I 3 cosetes xiconines més. Com podeu veure, me deixaren soles 100 euros per gastar. Ho deixaren tot ben nogaet. Faré un resum de com es gestionen les regidories. Perquè fa a la regidoria d'ocupació, l'objectiu principal és donar feina quanta més gent millor. Per això s'han creat diferents borses de treball, tant per la colla com per la neteja de l'escola. Colau després vos ho detallarà més. A banda de les borses, es demanen totes les subvencions que ixen per donar llocs de treball dins el programa Avalem Joves, Avalem Experiència, Pla d'Ocupació Conjunt, la Diput de Beca. El total de persones contractades fins ara són més de 50. En pressupostos, el PP tenia consignat 5.000 euros i nosaltres hem passat a tindre 45.000 euros en ocupació.
En formació, la partida de formació, la intenció era i és oferir cursos econòmics que ajuden a la població a millorar de vegades el seu currículum. Alguns dels cursos que s'han oferit són anglès en tots els seus nivells, alemany, valencià per estrangers i altres. Hi ha d'altres cursos de formació que fan altres regidories, com ara el curset de manipulador de fitosanitaris que està fent la regidoria d'Agricultura de Sònia, un curset, com ha dit Xavi, per utilitzar els desfibriladors que ha adquirit darrerament l'Ajuntament, cursos que fan tant la policia com la resta de personal de l'Ajuntament, etc. I, evidentment, valencià. Fomentar el valencià és fonamental per Compromís. Per això continuem fent l'antic grau mitjà de valencià i, a més, hem afegit el grau superior. Pel curs 2010 al 2018 hi ha 25 alumnes matriculats en el nivell C1 i 13 en el C2. També s'està fent un curs de valencià exclusivament pels treballadors i treballadores de l'Ajuntament. Este és el segon any del curset i han passat ja 11 persones de l'administració. Alguns d'ells, algunes, fins i tot han presentat a l'examen de superior. Per 2018 augmentarem la formació oferint uns cursos de cuina que encara estan per tancar. Infància, educació i cultura són les regidories que van més de la mà. Com a exemple tenim el Juliol a la Fresca, que està dins de cultura, però sempre projectem una pel·lícula per xiquets i xiquetes que seria infància i en valencià que seria educació, perquè ho entengueu un poc. Una actuació concreta d'infància ha sigut la creació de l'espai bebè al centre cívic. Tenim coneixement de que ha sigut molt benvingut. Com sabeu, Compromís aposta per l'educació pública de qualitat i en valencià. Per això l'Ajuntament ha invertit per millorar l'escola vora 100.000 euros i continuem millorant-la. Tenim concedida una subvenció de 130.000 euros per canviar portes i finestres i també ens hem adherit al pla edificant. L'escola pareixia un edifici que estava fora del poble i també fora de l'organigrama de l'Ajuntament. Ara està completament integrat i és tractat com un edifici més de l'Ajuntament. La colla sap la feina que té que fer totes les setmanes a l'escola perquè hi ha una coordinació del cap de la colla amb el conserge del col·legi que prepara uns partes de deficiències i porta un seguiment de l'estat de les reparacions o intervencions. S'ha augmentat la plantilla de neteja de l'escola, que s'ha passat de 3 persones a 6 persones netejant l'escola. A banda de reparacions i millores necessàries, també es fan actuacions que fan més agradable les hores d'escola, com per exemple la millora que s'ha fet en el pati infantil amb una inversió de 83.000 euros o els futurs murals que es pintaran als patis. Bé, algunes de les col·laboracions amb l'escola són l'educació vial amb tot el recolzament i excel·lent treball del cos de policia. En este punt, com vos ha dit Colau, la policia també està organitzada internament. Hi ha uns policies assignats a les regidories, és a dir, per exemple, en educació hi ha 2 policies assignats. Són sempre ells dos els que realitzen estos cicles d'educació vial. El projecte Camins Escolars Segurs. Un magnífic projecte transversal amb la regidoria de participació. Vos tinc que dir que la Direcció General de Tràfic ens pren com a exemple per a altres pobles. La celebració del Dia de l'Arbre amb la regidoria d'Agricultura i Medi Ambient que vos comentarà Sònia. Una altra de les col·laboracions amb l'escola és l'animació lectora, que fa magníficament el personal de cultura tots els anys a la biblioteca. Enguany és sobre el mestre Carles Salvador i la farem extensiva a la resta de la població. El dia 23 d'abril, per celebrar el Dia del Llibre, hi haurà un passe pels jubilats i un altre obert al públic a les 10:30. Per primera vegada s'han creat 2 clubs de lectura. El primer compta amb 17 participants i el club de lectura familiar creat darrerament compta amb 18 mares i 25 xiquets i xiquetes. Per cert, el dijous que ve tindrem una sessió oberta al públic amb l'autora del llibre que estan llegint. Esteu tots convidats.
i me comenten que per l'any que ve augmentarem creant el Club de Lectura Juvenil i Infantil. La bibliopiscina s'ha millorat amb projectes que es porten a terme amb diferents activitats. No sols es tindre llibres a la disposició dels usuaris. Així tinc que fer un xicotet incís i donar les gràcies a Rosa García. Ella és una col·laboradora voluntària i incansable. Moltes gràcies, Rosa, per dirigir el Club de Lectura i la bibliopiscina. Destaquem també l'apertura de la biblioteca a les 24 hores del dia en períodes d'exàmens, amb una molt bona coordinació de la policia. Estem preparant l'ordenança que regularà l'entrada a la biblioteca amb el sistema de la biblioclau en l'horari que la biblioteca està tancada. Cada usuari que ho demane tindrà una clau d'accés. Inversió en llibres. En el ple de pressupostos, el PP es va burlar de la partida de 1.000 euros que hem creat per la compra de llibres. Quants diners ha destinat ells dels pressupostos per la compra de llibres? Cap ni un. Tan sols s'invertia la subvenció d'uns 650 euros de conselleria. Valga com a exemple del que fa Compromís l'any 2017. Va haver una inversió en llibres de 1.000 euros de la partida que us he comentat, 1.000 euros més de la partida de cultura, la subvenció de conselleria de 650 i 1.700 euros del Premi Maria Moliner que varen guanyar. Això fa un total de 4.350 euros en llibres. S'ha mantès l'espai en ruta amb un total de 9 visites a l'any, a més de la ruta en femení que fem per la Setmana de la Dona. S'ha millorat l'accessibilitat als actes que es fan a l'espai posant una càmera a l'amfiteatre que pot projectar en directe o en diferit certs actes, a més d'una pantalla que hi ha al hall per seguir l'acte i informar. Hem continuat fent coses que es feien abans, però millorant-les, com és l'escola d'estiu, el taller d'estiu, el de Pasqua, el de Nadal. Com també deia el PP, hem pujat el preu d'aquestes escoles, però el que no deia és que la pujada es deu a que hem augmentat el nombre de dies i hores d'estos tallers. De 3 hores al dia hem passat a 5 hores diàries i, a més, la regidoria d'Educació subvenciona els empadronats. L'objectiu de 2018 és municipalitzar aquests tallers, començant per l'escola d'estiu. La sectorial de Compromís de Cultura i Educació estem estudiant bases per crear una borsa de monitors de temps lliure. És evident que l'acte més important pel que fa a la regidoria d'Educació ha sigut les trobades. Tots sou coneixedors del que varen fer conjuntament el Col·legi Públic El Castell, l'AMPA, Escola Valenciana i l'Ajuntament. Va ser tot un any treballant moltíssim perquè les trobades foren inoblidables i crec que ho aconseguirem. Colau i jo dedicarem hores, dies, mesurant carrers, buscant pressupostos, preparant actes, concerts, coordinació policies, coordinació colla. I el resum de les trobades és que, tot i la feina que va suposar, plena satisfacció i repetiríem. I tot això ho fèiem mentre preparàvem el centenari dels Auroros, que va ser 2 mesos després. Una data també inoblidable i molt treballada. Teníem que organitzar amb més de 500 persones que venien de diferents pobles de València i de Navarra. Varen ser 3 dies de celebració que ens varen portar molt de calfament de cap i moltes hores de feina, però treballarem molt a gust al costat dels Auroros d'Albalat, amb la implicació personal que Colau i jo tenim en ells, ja que son pare i el meu són part dels Auroros. Independentment dels actes que es continuen fent a l'espai, com exposicions, concerts, conferències, audiovisuals, etc., el nostre objectiu era treure la cultura al carrer. Notàvem que l'afluència de públic als actes que es feien a l'amfiteatre no era molta, per això el treure la cultura al carrer. Provàrem amb la Setmana Cultural que fèrem el 2016. Una setmana cultural on totes les actuacions van ser fetes per associacions del poble als parcs. D'aquesta setmana cultural destacaria el magnífic concert Botifarra Banda amb la Unió Musical d'Albalat, amb una afluència de públic d'unes 600-700 persones.
Intenten anomenar-vos tots els actes que es fan des de cultura i espero no deixar-me'n. Des de 2016 estem fent el festival Albalat en Dansa amb la inestimable col·laboració del Conservatori Professional de Dansa que va ser premiat per el periòdico de aquí. Tenim el Juliol a la Fresca, que com tots sabeu es fa tots els divendres de juliol amb un sopar a la fresca i una actuació. Us avance la programació de 2018. Tindrem a la monologuista Maria Juan la projecció d'una pel·lícula en valencià, comptarem amb Urbalia Rurana, que ens farà ballar, i amb la Big Band Limbotec. Crec que Juliol a la Fresca està assolit. La gent espera el juliol. Hi havia una dona, quan anava a sopar a casa ma mare, que sempre que me veia me deia: Marisa, què mos fas esta nit? Divendres. Un altre acte que ja està assolit és la nit d'ànimes. El castell dona per fer molts actes i un és este. I més val una imatge que 1000 paraules. Així teniu una mostra d'alguns nits d'ànimes. La millor cara. És un espai meravellós que hem d'aprofitar i per això enguany farem el sopar estellers al pati del castell, que a poc es va consolidant i va augmentant el públic. Recordem al pati l'homenatge a Miguel Hernández, meravellosa actuació de la soprano Empar Llàcer, el pianista Andreu Soler i impressionant Vicent Grande, que no s'ho més tard. Ens vàrem emocionar. Llàstima que no va ser gravat per ningú. A 2017 organitzarem per primera vegada el Nadal al carrer amb la col·laboració del Cor d'Albalat i la Unió Musical. I què dir del dia del 9 d'octubre? Aquesta data era primordial per Compromís. Calia posar-la al lloc que li pertoca i crec que també ho hem aconseguit. Abans el PP ho celebrava simplement amb una processó cívica per oferir una corona de llorer a Jaume I al carrer amb el seu nom. Igual es donava a celebrar el 5 que el 7, però mai el 9 d'octubre. Pensa que ara el 9 d'octubre és una festa digna, popular, participativa, com deu ser. Com us deia abans, hi ha actes transversals i este dia n'és un altre exemple. El Correbars es fa conjuntament amb la regidoria de comerç. Hi ha cultura, hi ha educació, hi ha infància, amb l'actuació d'alguna banda per xiquets i xiquetes, com Dani Miquel, Trobadoreig, i enguany comptarem amb Ramoneig. Un altre objectiu de Compromís és potenciar les falles. Com que no tenim clar si les falles són festa cultural o cultura festiva, hem decidit crear una partida de falles. Això només vol dir que els diners ni ixen de cultura ni ixen de festes. S'ha creat una comissió formada per l'alcalde, 2 persones de cada falla, la regidora de festes i jo mateixa. Però us tinc que dir que en realitat han sigut uns actes organitzats per Compromís. A part de la nit del Baes, que ja portem 3 anys fent, i la crida, el 24 de febrer es va fer per primera vegada l'exaltació fallera, amb un gran èxit. I després de parlar amb els membres de les dues falles, finalment hem aconseguit fer una bona mascleta conjunta el 9 de març que va pagar l'Ajuntament. Per 2018, i ja acaba, ens hem proposat promocionar encara més el castell. És la joia d'Albalat i cal donar-la a conèixer. Així que encetem un cicle anomenat Un castell de cultura. Aquest cicle englobarà xicotetes mostres de cultures del món. En concret vos anuncie el que tenim previst. En abril hi haurà l'actuació del Mariachi Real de Mèxico. En maig escoltarem gospel de la mà de Incorine i el Cor Alameda de València. En juny, Innerlands ens oferirà un concert de música celta. I en juliol acabarem amb Sink and Swing, que ens oferiran l'espectacle Un viatge pel Brasil. Música de tota la vida, però en valencià. De fet, la gent va passant-se la veu i el meu telèfon i me criden per oferir-me actuacions al pati del castell. Ahir mateixa me van cridar.
Amb tot el que vos he contat, crec que puc dir que som un referent cultural per la comarca. Abans d'acabar, vull donar les gràcies a aquella gent tant de dins com de fora del col·lectiu de Compromís que d'una manera o una altra heu participat, ajudat o col·laborat amb mi. I no vull oblidar-me de donar les gràcies als meus companys, Xavi, Sònia i Colau. Sé que compten ells en tots els actes que organitze. Moltes gràcies als tres. Bona vesprada a tots i a totes. Intentaré ser breu i parlar-vos de la feina que s'ha fet en les dues delegacions. Tinc les regidories de Comerç i Foment Local, Agricultura i Medi Ambient, Transparència i Modernització de l'Administració. Primer que res, assenyalar-vos dos cosetes. La regidoria de Transparència és de nova creació, tot i que la llei de Transparència i Bon Govern ja estava aprovada abans que arribàrem nosaltres al govern. I tant la regidoria de Comerç com la regidoria d'Agricultura i Medi Ambient no comptaven en una partida pressupostària, per tant, haguem de dotar-les pressupostàriament per a poder treballar. Segurament dir-vos que al llarg de la xerrada heu vist que moltes de les activitats o accions realitzades des d'una regidoria no només estan interconnectades amb àrees delegades a mi, sinó que involucren altres regidories. Cal posar en rellevància aquest fet, perquè demostra que les activitats no es fan com una cosa aïllada, sense criteri, sinó que forma part d'un projecte global en unes línies de treball concretes. Començaré parlant de la regidoria de Comerç. El primer que vaig veure quan comencé a treballar l'àrea de comerç en Albalat és que Albalat no tenia un comerç ni potent ni versàtil, la poca varietat de serveis que ofereix el nostre comerç local. Per això calia una estratègia de treball diferent a la d'altres municipis amb un comerç més variat. Cal consolidar el que ja tenim per a fer que el comerç creixca. I això ha sigut la línia directòria de treball. El treball per impulsar l'associació de comerciants i empresaris per tal de fer una base forta de treball conjunt. En aquesta línia s'han fet diverses campanyes comercials dedicades fonamentalment a la fidelització dels clients, amb premis que són o bé productes adquirits en mateixos comerços o bé xecs que es poden canviar als comerços de la localitat. Parlant a nivell econòmic, aquestes campanyes han manejat, depenent de la durada de la campanya, entre 20.000 i 40.000 euros repartits entre els diferents comerços participants. Des de Comerç també participem en les activitats del 9 d'octubre, com bé ha dit Marisa, organitzades per la Regidoria de Cultura amb el Correbars, que ja compta amb 3 edicions. Aquesta activitat permet als hostalers oferir el seu producte per tal de donar a conèixer i promocionar la seva cuina. Per tal de promocionar el comerç local, a més de subvencionar el mural de promoció, el mural que heu vist... Ahí està, està a punt d'acabar. Intentaré parlar el més fort possible. Per tal de promocionar, subvencionarem el mural de promoció de comerç que està davant de l'estació. També es va incloure dins de la Fira Sostenible una part dedicada al comerç de proximitat, on els comerços que volgueren tingueren l'oportunitat d'exposar els seus productes. A la part més empresarial, juntament amb la regidoria de participació, van tindre una reunió dels empresaris del polígon per tal de conèixer de primera mà les seues necessitats i suggerències. Al polígon hem millorat l'accés de baix del pont per facilitar el gir als camions de gran tonatge. A més, estem en procés de licitació per tal de canviar les llumenàries. Anem a canviar les faroles de vapor de sodi per faroles LED per tal de tindre una llum més adequada, més eficient i més sostenible. Però el més important és predicar en l'exemple i per això, des de totes les regidories de Compromís, sempre que ens és possible, comprem o fem servir els serveis de les empreses del nostre municipi. Per a Compromís, impulsar el comerç local és fonamental. De cara al futur més pròxim,
Per una part, continuarem realitzant noves campanyes comercials per seguir consolidant el que ja tenim i per una altra començarem a treballar en aconseguir un nombre major de comerços i serveis. Ara passe ja a comentar-vos el treball realitzat en la regidoria d'Agricultura i Medi Ambient. Primer parlaré d'agricultura. Una de les primeres accions va ser convocar al Consell Agrari. Feia 8 anys que no es convocava. Per mi és molt important la veu de qui treballa a la terra. Un poble d'Horta no pot viure d'esquenes al llaurador. Dins del Consell Agrari s'han decidit quines eren les prioritats a l'hora d'invertir les subvencions en els camins rurals. Alguns camins han estat reparats en els diners de la subvenció de la Diputació i altres amb mitjans propis de l'Ajuntament. També es va decidir fer una clau de terme. Això vol dir que tots els camins tenen una clau mestra, el que facilita la feina tant del sequier com de la policia local. L'Ajuntament ha adquirit els nous candats i les claus per als propietaris que els sol·liciten i s'ha creat una base de dades on figuren aquells que disposen de la clau. També és feina del Consell Agrari assessorar en casos de conflicte i mediar entre propietaris de parcel·les. He de dir que no he volgut que fos un Consell tancat. A part dels membres nats del Consell, tot aquell que ha volgut fer una aportació ha estat convidat si així ho ha demanat. Al darrer Consell Agrari es presenta per part de la policia local la campanya de robatoris en el camp i a la gent que actualment està destinat a les tasques d'agricultura i medi ambient. He de dir que la policia ha fet una gran feina a aquesta campanya i que s'han evitat robatoris i estafes en la temporada de la taronja. Per una altra part, es reprengué el treball de catalogació de camins rurals que estava dins d'un calaix. Dins de la Setmana de la Sostenibilitat, també l'agricultura va tindre el seu espai, amb una taula rodona on estigui representada tant l'agricultura tradicional com l'ecològica. També des de la regidoria d'Agricultura s'han donat les plantes aromàtiques que han servit per a començar l'hort escolar del Col·legi del Castell. I seguirem treballant des de les nostres possibilitats per a que els xiquets puguen conèixer el procés de treball al camp. Altres activitats han sigut el curs d'horticultura urbana, perquè van passar 30 persones, i que més d'un segur que s'animarà a fer collita pròpia, el que fa que recuperen terres abandonades. També s'han fet els cursos d'obtenció del carnet de manipulador de fitosanitaris. Esta setmana ha començat la segona edició i entre les dues edicions han passat més de 100 persones de tota la comarca. Parlant ja de medi ambient, esta regidoria podríem dir que és la formigueta. Dic això perquè part del treball que fem és un treball a llarg termini. I dic que fem perquè a part de mi i del tècnic ambientòleg, moltes de les feines realitzades involucren els tècnics de l'Ajuntament i, per suposat, a tot el grup municipal de Compromís. Doncs bé, dit això, la majoria dels presents coneixeu algunes de les activitats com el Nadal Sostenible. He de dir que enguany hem plantat el segon arbre de Nadal en Albalat, gràcies a la col·laboració de tot el veïnat que sempre s'ha volcat en aquesta iniciativa. Però he de dir que enguany a molts pobles han plantat el seu primer arbre de botelles, com a Borrempós i Miramell, Alfara i altres pobles. Han seguit la iniciativa. Ojalà tots seguirin la iniciativa. El Dia Mundial de Medi Ambient organitzarem visites didàctiques dels escolars al Lecopal. També, per a públic familiar, s'han fet tallers de reciclatge a la bibliopiscina que organitza Marisa, des d'Educació, amb la infatigable voluntària Maria Rosa García Robles. També amb alumnes del col·le van celebrar el Dia de l'Arbre plantant moralleres, activitat en la que col·labora la regidoria d'Educació. Altra activitat realitzada va ser el Dia Sense Cotxe juntament amb la regidoria d'Esports, que va recuperar per unes hores un espai tan emblemàtic com el carrer Major per poder passejar, jugar i disfrutar-lo. I per suposat, la Fira Sostenible, on tinguérem energies renovables, cotxes elèctrics, tallers, comerç de proximitat i que tingué un gran èxit de participació per ser la primera edició. Altra cosa que de segur que heu vist és el punt de recàrrega de vehicles elèctrics instal·lat allà a la plaça, que a més de fomentar
els vehicles de zero emissions és també afavoreix el comerç, perquè hi ha gent que ve, mentre carrega, se'n va a la carnisseria, descobreix un nou bar, dina, sopa i aprofita per fer compres en el barat. Bé, això és la part que es veu, però hi ha moltes més. Tenim davant el projecte Albalat 00 emissions. Què és Albalat 00? Quan entrarem a governar, van signar el pacte de les alcaldies. Este pacte el signen ajuntaments de tota Europa i l'objectiu és haver reduït les emissions contaminants de cada ajuntament un 40% el 2030. Però Compromís volem que el nostre poble no tinga emissions contaminants i per això Albalat 00. Per aconseguir-ho treballem en diferents àrees. Per una part, tenim l'eficiència energètica. S'ha constituït un grup energètic dins de l'Ajuntament. Aquest equip està format per tècnics d'Aioluz i Ecolocal. Dins d'esta formació s'ha fet una diagnosi energètica que ens permet ser conscients de quan gastem energia, llum, aigua i combustible. Ara sabem exactament què paguem de llum i per què i com podem estalviar i ser més eficients. Per donar-vos unes dades, vos diré que l'Ajuntament gasta la segona partida pressupostària en més diners és la de llum, després de la de personal. Vos diré també que aquest edifici on estem avui ens costa 22.000 euros a l'any. En llum, només en llum. Però tota aquesta diagnosi també ens permet actuar de manera eficaç. A l'hora d'invertir, hem calculat que en una inversió mínima, enguany estalviarem 7.000 euros en llum, que es tornaran a ser invertits per fer-nos a poc més eficients. Com bé ha dit Xavi, el proper dimecres 18, a les 7 de la vesprada, en l'espai cultural farem públiques totes les dades i el pla d'acció on tots i totes tenim molt que fer. Vos convido que acudiu perquè vos asseguro que vos sorprendeu igual que vaig sorprendre'm jo quan vaig veure les dades i quants diners estaven pagant per a res. Una altra línia de treball dins del Albalat 00 és la mobilitat. Com ens movem és molt important. Fer un poble accessible i amigable als vianants és el primer pas. Les obres d'adequació de les voreres amb orelleres, que per cert també estan copiant altres pobles, els reductors de velocitat, la reducció de la velocitat de els carrers, la peatonalització definitiva del parc Hort del Comte, fer carrers de direcció única, els camins escolars segurs, totes aquestes xicotetes coses fan que els veïns i veïnes s'animen a anar a peu pel poble i deixar el cotxe de banda i així reduïm emissions. A més, aquestes accions també ens han fet guanyar una menció del Ministeri dins de la Setmana Europea de la Mobilitat. També impulsar l'ús de vehicles alternatius, la instal·lació d'aparcabicis a favorir l'ús d'esta i el punt de recàrrega de vehicles elèctrics el que pretén és donar una espenta a tots aquells que estan pensant canviar de cotxe. De fet, l'Ajuntament ja està en procés de la compra del primer vehicle elèctric. Part serà pagat en una subvenció de l'IBACE. Este primer serà per a la colla, però molt pront adquirirem també un per a la policia local. També dins d'Albalat 00 hem signat un conveni a mesura, que està realitzant un estudi de contaminació en l'aire. Ja s'han pres les primeres dades a 10 punts diferents de la població, per tal de veure quin ha de ser el pla director per reduir la contaminació. Ahir mateix es van instal·lar 2 captadors de partícules que estaran durant 8 dies per tal de seguir analitzant la qualitat de l'aire. Dins de Medi Ambient també hem impulsat el tractament contra les plagues amb tractaments biològics no contaminants. Juntament amb la policia s'està treballant en erradicar els abocadors il·legals. També els animals han tingut cabuda dins d'aquests 3 anys. S'ha signat el conveni amb l'associació Arcadis que mitjançant voluntaris del poble s'han ocupat del control de les colònies felines. També s'ha obert el primer parc de solta de gossos situat a Cantabella i el segon està en procés dins del parc lineal de la Macària, que avui mateix inicia que en Folles han pres model dels nostres parcs. Ells li han dit
de socialització, perquè com som més bufons i això, però... Només em queda parlar de la transparència i de la modernització de l'administració. Dins de la modernització s'ha instal·lat un software de gestió, com deia Xavi, es gestiona per agilitzar els tràmits administratius, que també ens permet fer les convocatòries als òrgans col·legiats digitalment, la signatura digital de documents, l'accés més ràpid als expedients i també estalviar paper, per tal, és un estalvi econòmic i ser més ecològics i més eficients. La renovació de la pàgina web per fer-la més intuïtiva, la creació del portal de transparència, l'activació de les xarxes socials com a mitjans de difusió de notícies de l'Ajuntament. L'Ajuntament té compte de Facebook, de Twitter, d'Instagram i per què no n'hi ha més. La creació del banc WhatsApp, que ens permet estar informats, estiguem on estiguem. A mi m'ha llevat la tradicional pregunta de ma abuela quan arriba al poble de qui s'ha mort. Aquesta manera de fer el banc també ens ha triomfat i ha sigut copiada per els pobles veïns. Dins de transparència també hem creat el canal YouTube per retransmetre els plens en directe i que qualsevol pugui veure'ls tranquil·lament en qualsevol lloc o moment. Hem posat en funcionament la línia verda, una aplicació per a incidències que l'Ajuntament ja tenia abans, però que mai havia posat en marxa, ni havia publicitat, ahí estava. També hem rescatat el butlletí d'informació municipal El Faro, que periòdicament arriba a totes les cases per donar informació municipal. I ara, juntament amb les regidories de Cultura i Esports, estem treballant per a tindre una aplicació per a la reserva d'aules i pistes esportives. I bé, fins així un xicot resum, espero no haver-vos avorrit molt i el que vulgueu sabeu com ho podeu comentar en qualsevol moment. Ell sap que el volem, no passa res. Bueno, a veure, quan estava preparant este acte, la veritat és que me venien un mogolló d'idees i mogolló de coses i sincerament no sabia ni per on començar perquè tinc molt per a comentar, però bueno, he tingut que fer un resum i jo vos vaig a parlar un poc de la organització interna i gestió interna de l'Ajuntament, d'allò que segurament vosaltres no veu, però és feina que se fa dia a dia i que s'ha fet des de l'inici de la legislatura per a que els projectes vagin endavant i ara vos desglossaré tots els projectes perquè segurament algú d'ells no els coneixeu i tot això porta una feina prèvia i sabeu que les administracions són lentes, per desgràcia són lentes, tenen molta burocràcia i moltes vegades ens poden fer desesperar, però estem intentant millorar això i en alguns casos ho hem aconseguit i en altres encara estem fent feina per a avançar. Bé, en organització interna vàrem trobar que no teníem cap de policia i vàrem prendre la decisió de posar un cap de policia perquè entenem que cada departament té que tindre una persona que gestiona aquest departament. El mateix passava amb la colla, que era un regidor, abans era un regidor el que feia aquestes funcions. Nosaltres entenem que no té que ser un regidor, els regidors han de fer altres funcions i que té que ser personal especialitzat de l'Ajuntament perquè fas això. Per tant, vàrem decidir que una persona de la colla farà aquestes funcions. En el departament d'urbanisme vàrem encontrar que teníem un arquitecte, un advocat i un tècnic enginyer, però que tenien poques hores. En el volum de feina que tenim en l'Ajuntament d'Urbanisme, aquestes hores eren insuficients. Per tant, el que vàrem fer és augmentar quasi el doble de les hores i contractar a una aparelladora i a un ambientòleg que treballa en l'equip de zona. Bé, a l'Ajuntament, regularització de treballadors i treballadores. A l'Ajuntament es va trobar
en treballadors que tenien contracte d'obra i servici des de fa més de 10 anys i que no estaven regularitzats. Evidentment, aquesta gent hem tingut que regularitzar-la i ara tot el món està regularitzat. Estem fent una RPT, una relació de llocs de treball, per que cada lloc de treball tingui funcions concretes, un anàlisi concret, i això el que ens va permetre és una millor organització interna de l'Ajuntament. També estem treballant en la reorganització del Departament de Comptabilitat. D'ací poquet van haver canvis en aquest departament. S'ha decidit que la Diputació porti l'executiva, els tributs en executiva i voluntària, i se va fer una reestructuració en aquest departament. I altra cosa que s'ha fet i ja s'ha comentat és la inversió en programes de gestió. És molt important que els treballadors tinguin les eines per a poder fer bé el seu treball. Ara tenim el programa Gestiona, s'ha comprat un programa de gestió policial i uno de comptabilitat i nòmines, que ha alleugerit molt la feina dels treballadors i de les treballadores. Per a posar-vos un exemple, jo ara abans me passava la carpeta a la signatura i a última hora, a les 2:30 o a les 3, allà me passava tot el mogolló de papers assignats. Ara directament ho signen en el mòbil. Estalviem paper i anem molt més ràpid. En un clic, cada treballador té tota la documentació i tots els papers fets en un clic. I abans tenia que fer un a un aquest document. Això alleugereix molt la feina. I altra cosa que s'han fet és la creació de borses de treball, com hem dit. La primera que vam crear, una bolsa de treball social, taquillers i socorristes tots els anys se creen. Hem creat una bolsa de neteja per a les instal·lacions. He de puntualitzar així que en el col·legi n'hi havia 3 netejadores. Teniu en compte que el col·legi té 450 alumnes, més els mestres, més totes les activitats que es van extraescolars, i per tant 3 persones és insuficient. Ara actualment hi ha 6 persones netejant el col·legi. Era una reivindicació que ens feien i nosaltres això ho hem millorat. S'ha creat la bolsa de PO, s'ha creat la bolsa de taquiller i conserge d'instal·lacions municipals, la de jardiner, i com ha comentat Marisa, crec que són més de 50 persones les que s'han contractat durant aquest temps. I crec que les decisions que s'han pres en aquests punts han estat encertades. Resolució de problemes anteriors. Els problemes pressupostaris. Ara us contaré un poquet del tema dels pressupostos. El pagament de 90.000 euros dels interessos del centre cívic. Us ho hem comptat. Aquest edifici va tindre un interès de 90.000 euros de demora en el pagament i va ser un jutge el que ho va dictaminar i se pagarà, recordar, entre 2015 i 2016. El pagament de 145.000 euros per una sentència condenatòria del pai de Companys Puigades, també tingueren que fer front. El tema de l'AUIA, recentment vos hem enviat un fanal explicant tot el tema d'AUIA, no me vaig a entretindre així ara en això, però s'ha resolt en part aquest tema, la inversió en millores de la xarxa de l'aigua. També s'ha pres una decisió per a poder fer front a totes les inversions que se tinguin que fer en el canvi de les canonades d'aigua. El gimnàs municipal, n'hi ha un problema important en el gimnàs municipal, és que n'hi havia unes deficiències que hem hagut de resoldre i ens han costat vora 60.000 euros per a poder traure després la licitació. No recorde ara exactament, però és fàcil que el gimnàs, des que estarà 10 anys en marxa, el nou, no recorde ara, però des de l'inici no n'hi ha cap contracte. És que no s'ha fet ninguna licitació. I això està així, i nosaltres el que estem intentant és solventar aquest tema. És molt complicat, però ho tenim encaminat. El control energètic, ho ha comentat Sònia, la legalització i obertura del velatori, que per cert
han pujat de categoria, ara ja som tanatori, ja no som velatori, som tanatori, i bueno, pues hem tingut que legalitzar-ho i hem tingut que comprar una càmera que ha costat 9.000 euros i una sèrie de tràmits per a poder legalitzar-ho i obrir-ho, perquè no se podia obrir. Se va obrir però sense poder obrir i bueno, nosaltres ho hem legalitzat tot i està obert. La zona verda del Pai de la Macària, que si haureu vist ja està en marxa, aquesta zona, ahí s'han fet algunes modificacions per a millorar, n'hi haurà una zona, una esplanada per a fer events, n'hi haurà un circuit per a bicicletes i patinatge, un pipicant gran i algunes altres millores. El problema de la llum del Pai de la Macària, un problema que és molt complicat i està encaminat però encara tardarà. Ahir hem topat en diverses qüestions i entre elles la llei, l'impost al sol, perquè se plantejava fer una illa energètica però des de Madrid ens han dit que no. I n'hi ha una sèrie d'impediments i al final la llum ha de vindre de Vinalesa. Imagineu-se això el que suposa, econòmicament i en temps. Ha de vindre de Vinalesa sí o sí perquè Iberdrola, com té el poder i ningú li lleva, diu això. I per tant, tindrà que vindre en aeri hasta Follos, travessar Follos per baix, alçar-se a travegar i arribar a la Macària. I, de totes maneres, estem treballant sobre aquest tema, és un tema molt complicat, jo sé que sobretot per les xarxes socials es comenta molt, però l'Ajuntament està darrere d'això i, evidentment, intentant solventar-ho perquè som uns dels primers interessats en que això se solventi. Les voreres que falten per fer, s'ha fet una primera reunió, la cosa va un poc lenta, però el tema està encaminat. Pressupostos i economia. Portem 3 anys de legislatura i hem presentat ja 4 pressupostos. 4 pressupostos. Perquè quan vam entrar en juny el Partit Popular no ens havia presentat i nosaltres en setembre, ja veus tu que poc de temps i acabar d'entrar, en setembre es pogueren presentar. En aquests pressupostos van destinar una part de subvencions, concretament 61.000 euros, per a poder salvar els pressupostos i que tingueren un resultat positiu. I això són unes dades, però que deu ser en els 13.221, que és el superàvit, per a que s'entenguem el superàvit. Ingressos, gastos, hem tingut un superàvit, en 2015 tinguem un superàvit de 13.221 euros. Bé, a partir del pressupost de 2016 es va incrementar substancialment les partides socials, que era un dels objectius essencials de Compromís. També es va augmentar la partida de contractació directa per a persones aturades i amb totes aquestes mesures al voltant de 150.000 euros van directament a les persones. I entenem que això és molt important. I entenem també que gràcies a la bona gestió que s'ha fet en aquest terme, en els successius pressupostos ens donarà l'oportunitat d'anar pujant aquestes partides. Ahí teniu un resum en què s'han fet subvencions, n'hi ha 30.000 euros per a ajudes d'emergència social, 50.000 per al programa de foment d'ocupació. Teniu unes dades per a que se feu la idea això han sigut millores que hem introduït des del nou equip de govern. Bé, hem presentat també el tancament el pressupost del 2016. Fixeu-vos també la xifra de 28.912 euros de superàvit. Entenem que les coses dins de com tenim l'Ajuntament se van fent bé. El tancament pressupostari de 2017 està a punt d'acabar-se i tot indica que serà prou millor que el de 2015 i de 2018, però no me vaig atrevir jo 16, perdó, no me vaig atrevir a dir-ho fins que no tinguem les dades concretes i això confirmaria la bona evolució i gestió que estem fent en aquest cas des de la regidoria que jo
dirigits. Dir-vos una cosa, s'ha arribat ací només en dos cosetes que són molt simples. Canvis en com funciona internament la comptabilitat i simplement és dir que quan jo sé que vaig a fer una despesa anar a la persona que du la comptabilitat i fer una retenció de crèdit. És a dir, jo me vull gastar 10, i això 10 es lleves de la partida i així ja no me'ls podré gastar. Simplement en aquest fet hem aconseguit controlar la despesa. Era molt simple, el que passa que no se feia. Però bueno, nosaltres hem instaurat aquesta dinàmica de treball. Passem l'arxiu. Ara vos vaig a passar ràpidament, perquè... Però bueno, totes les... Vaig a parlar d'inversions. Això era pel final, en Xina que no mireu. Bueno, està igual, no passa res. Bueno, a veure, així, ara després si voleu ho podeu fullejar, tinc 4 fulles de totes les inversions que s'han fet. Recorde que en un fanal ja vàrem detallar algunes, però ja vos dic que si voleu després les podeu veure. Si posem el quadre que... Sí. Inversions ja realitzades, o sigui que ja s'han fet 561.586 euros, ja estan fetes. Inversions aprovades i pendents de realitzar, és a dir, que se van a fer 1.842.081. Inversions sol·licitades i que estan pendents de resolució, 1.412.000. Sol·licituds desestimades, en tenim 2, 71.000, i ahir hem fet la suma, les realitzades més les aprovades, estem parlant de que a dia d'avui se van a fer realment una inversió de 2.400.000 euros, i mos queda un any de legislatura. Sí, això ja és un poc el cuento de la lechera, lo de baix, però si mos donen totes les que hem sol·licitat, al final se poden plantar 3.800.000, jo crec que si tot va bé, potser podem votar els 4 milions. També perquè no se fa res, se fa i molt. El que passa que moltes d'aquestes coses se fan, potser són més xicotetes. Ara vos comente que el carrer Major va tindre una inversió també perquè la conselleria va reurbanitzar el carrer Major i després això estarà al voltant d'aquesta intervenció de 700.000 euros. L'espai escorxador quasi arribarà als 800.000 euros, la reforma que se té que fer allí. I tot això està previst i a més ho tenim lligat per a que se pugui fer. En els propers mesos se faran reunions tant del carrer Major com de l'espai escorxador i ahir vos donarem més informació i podreu veure també els plànols i com quedarà més o menys l'edifici. Vaig acabar. M'agradaria acabar dient-vos que una part d'aquests resultats es deu també al canvi en la Diputació i en la Generalitat. Este canvi ha possibilitat que els diners que es repartixen més justament, atenent a criteris objectius i no de si el partit que governa en cert poble és o no amic del que governa en la Diputació. I es vaig a posar un exemple, que és l'exemple d'Emperador. Emperador és l'únic poble que està governat per el Partit Popular. Emperador té 800 habitants i té un pressupost al voltant de 250.000 euros, el regidor m'ho confirma, al voltant de 250.000 euros.
Bé, doncs els dic que a dia d'avui ha tingut subvencions per valor de 342.000 euros, que si sumem els SOM d'enguany, que seran dobles, arribarà a 440.000 euros de subvencionats en aquesta legislatura, el poble d'Emperador, en un pressupost de 250.000 euros. Això vol dir que Compromís, quan governa, governa per a tots, i no només per als seus. Això és una cosa que tenim perquè a més ens passa, en Madrid no governen per a nosaltres, però nosaltres tenim aquesta voluntat de governar per a tots perquè entenem que té que ser així. Ahí tenen, passa-ho ràpid si vol, inversions financeres sostenibles 2016, 59.000, això ho podem evidentment verificar. De 2017, 55.000 en Emperador. El SOM de 2016, 91.000 euros per Emperador. 2017, 86.000. I al final són les xifres que els he donat. I amb aquest exemple, el que volia dir-vos és que és molt important qui governa en cada lloc, en cada lloc. I per què és molt important? Perquè nosaltres, els valencians, patim una infrafinanciació important del govern de Madrid i és per a que se facin la idea de que en Madrid no governen per a tots, governen per a un. I això des de Compromís no ho entenem. I volia posar-los aquestes dades d'una infraestructura com és el corredor mediterrani que hauria estar feta i no està. Ahí tenen un exemple de lo que es tarda en tren un dia i mig i 4 dies en camió. Ahí aquesta infraestructura mai s'ha tirat avant i ahí els valencians perdem competitivitat. El dimecres aniré a Madrid representant el poble d'Albalat perquè l'àrea metropolitana de València, tot i que són 60 pobles, 2 milions d'habitants i 2 milions de possibles usuaris del transport públic, és la tercera àrea metropolitana de l'Estat i tenim 0 euros d'inversió de l'Estat espanyol. Per a mi això és una vergonya. I acabem en els pressupostos de l'Estat que el Partit Popular i Ciutadans volen aprovar. Som els que menys finançament tenim. És que és visual. A partir d'ahí cada un que traga les conclusions que entenga. Això és el que nosaltres no volem. Els governants o qui tinga la decisió de governar ha de governar per a tot. I per això es posava l'exemple d'Emperador. Emperador és l'únic poble governat per el Partit Popular i està rebent en percentatge les mateixes inversions que pugui rebre Albalat, Foios i Meliana. I entenem que així és com tenim que governar, des de Compromís. I jo acabe dient-los que el que fa Compromís podrà agradar més o menys, però el que no ens pot dir ningú ni tirar en cara és que no treballem. I així tenen l'exemple de com treballa Compromís. Moltes gràcies. Bé, ara obrim el torn de paraula, si algú vol fer qualsevol comentari o qualsevol proposta. Sí, yo. Después de todo lo que va a explicar ya un día, cuando acabeu la jornada y arribeu a casa, vosaltres desconecteu. No. Continueu treballant. Mira, jo te vaig a dir, ahir vaig, ja no, dinar no, perquè vaig berenar a les 5:30, perquè no vas dinar. Després vas tornar i vaig arribar a casa a les 8. I este matí he anat a treballar fins a les 2:30. Quan estàs ensomiant, quan decides ensomies i continues treballant, no? Sí. No, però és de veres perquè me venen coses i potser me desveles, sí. Això m'ho passa.
Jo vull que expliqueu la llei Montoro com està afectant als recursos humans dels ajuntaments. Crec que això és important que expliqueu que a vegades falta personal i que no se pot contratar. A veure, exemples concrets. El poliesportiu. Nosaltres creiem que el poliesportiu fa falta una persona, un gestor esportiu que dinamitzi l'esport. Pues bueno, no podem contratar-lo. Per què? Pues perquè Montoro ens posa un veto i no ens deixa. No ens deixa augmentar el capítol 1. Crec que és un 1% només el que el capítol 1 se pot incrementar. Això que està fent? Pues que molts ajuntaments tinguin molts problemes. Nosaltres hem tingut que crear moltes bolses de treball per a cobrir això. Tenim les baixes del col·legi de neteja. De 3 persones només queda una. És un treball que és molt pesat i evidentment la gent que treballa allí està desgastada. Actualment només n'hi ha una persona. No podem contratar. Tenim que anar tirant de bolses i inventant-nos històries per a poder anar al dia a dia i treballant i traient la faena. És que jo sé que normalment tots se queixen que l'Ajuntament, ho he dit abans, és farragós, és molt lento, però és que ens ho posen molt difícil. I a més, el fotut d'això és que ens estan posant limitacions als que donem la cara, perquè l'Ajuntament, quan un veí té un problema va a l'Ajuntament i és precisament a l'Ajuntament a qui li estan apretant. És que no té lògica, perquè nosaltres tindríem que tindre marge de maniobra per a poder atendre als veïns i veïnes. És que no van a Montoro a dir-li que tenen un problema, venen a nosaltres, a regidor, venen a mi, venen a serveis socials. I bueno, això la veritat és que és un problema i no té... crec que no van a canviar. En estos pressupostos crec que no. Per això fa falta un canvi del govern de l'Estat. A veure, està clar que en aquests 3 anys s'han fet moltes coses. Jo vull agrair-vos l'esforç i el treball realitzat. Però també vull comentar algunes coses que considere que se haurien de fer o haurien d'estar fetes ja. Una d'elles, els camins, l'asfaltar dels camins. El camí de la Lloma i el dels 4 camins, el que va a Vinalesa i a Mussero. Estan en unes condicions deplorables. Decorats, desolats, estan fatals. I no entenc com estan per algunes coses. Follos, Meliana i Albalat junts. En aquest tema, per exemple, sé que Albalat ha fet l'esforç en el camí de la mar d'asfaltar la part del pont de la via que li correspon i l'anterior que li correspon a Follos està per fer. I n'hi ha ara forats realment lamentables i perillosos. Se hauria de solucionar. Cada vegada serà més difícil, també tingueu en compte que se va molt en bicicleta i està en molt males condicions alguns d'aquests camins. Se haurien, per la meva manera d'entendre i de pensar, se hauria de solucionar de la millor manera possible on es pot ser possible. He vist que heu comentat el tema de les voreres. Està clar que s'ha fet un esforç, un treball, s'ha invertit en facilitar l'accessibilitat a la gent, no? No entenc com n'hi ha voreres encara per fer. I fa ja anys que estan així. Si s'està millorant o preocupant per solucionar el problema, les voreres, tots trams de voreres, se haurien de fer també. Haurien d'estar solucionats. I després, un altre tema és el tema parcs infantils. Em refereix al del mestre Serrano, que no dic jo. Veig que s'han estat fent unes obres que no entenc exactament quina ha sigut la seva importància, necessitat o funció. Quan veig unes altres que sí que s'haurien d'haver-se fet al respecte, ja ho vam comentar en una ocasió, per a xiquets més xicotets
no hi ha pràcticament ningú tipus de xoc, està per als més majors, per executius. Quan crec entendre que estaven abans en el parc, per fer la reforma, crec que es llevaren i estan com a almacén. Podria col·locar-los simplement, perquè estan. I que els jocs. I una cosa que també reclama el vecindari... Una font. Una font. Com de la foc, ja. Home, el parc de Solveig té un font. El dia on té és el carrer Mestre Serrano. Tenia un sortidor i l'han llevat i l'han ficat a darrere, allà amagat. Considerem que mereixem tindre una font allí també. D'aigua que tenen els més parcs. Simplement, torno a repetir, sé que s'han fet moltes coses. Us agraïsc l'esforç i el treball que esteu fent. Però m'agradaria que aquestes cosetes se solucionaven també, que està dins de les possibilitats. Te comente, però el tema dels camins, la pujada de Follo, per a que el pont que travessa les línies de Renfe, n'hi ha un acord perquè, per delimitació del terme, que és que la pujada anant a la mar, la pujada és de Follos i la baixada l'arregla el Balat. Nosaltres arreglarem la baixada, que se pot veure, i Follos d'allí 3 forats que sí que és de veres, que són molt grans, i jo li ho vaig comentar a l'alcalde de Follos, li vaig cridar i va dir, perquè a més passant per allí vaig aplaudir, Sergi, envia la colla això en 3 cabassos d'asfalt enxelat, prensat allí, com a mínim està salvat. De moment encara no m'ha fet cas, però bueno, li ho tornaré a recordar. Per el tema dels 4 camins, els 4 camins havien d'haver començat ja, perquè ens digueren que després de Pasqua farien l'obra. N'hi ha una partida que no ho hem pogut... Ah, sí? Vale. Mira, por ahí están totes les... Vale. Espera, a veure si ho trobo. 26... De passat, sí? L'heu vist ja? Ja, t'ha tornat a passar. Ahí. Vale. Asfaltat i neteja i millores en seguretat i senyalització del camí de 4 camins. Ahí se va actuar sobre això, se va reasfaltar, no només l'encreuament, sinó segurament més de 50 metres a una banda i a l'altra. Se van a netejar les sèquies per a que córrega l'aigua, perquè saben que ahí se fa un basalt i l'aigua ahí, encara que no parega, va direcció a Museros. I se va actuar ahí, sobretot, a part d'asfaltar el tema de seguretat, perquè és un encreuament perillós, i ahí n'hi ha 26.000 euros. I ahí una sol·licitada, obres, conservació i manteniment i restauració, no, ojalá, esta, obres, camí del Mas, condicionament i millora del camí del Mas del Rosari. Saben, este és este que ixa al cementeri de Museros, val? S'ha demanat aquesta subvenció i s'ha demanat aquesta i no la pujada de la lloma perquè el Consell Agrari va decidir i ens va indicar que això era prioritari per la quantitat d'accés que té de vehicles a l'horta. I seguint les indicacions s'ha demanat. Aquesta subvenció, això és una sol·licitud de subvenció, no ens la poden concedir o no. En qualsevol cas, si no ens la concedeixen, és una prioritat, perquè si se donen compte, sí, restaura... Obres de millora... No, local musical, no, pues este no és... Pues mira una altra. Bueno, ens varen desestimar... Hi ha algun error ahí. Ens varen desestimar una subvenció per al camí, per als 4 camins, i nosaltres en diners propis anem a fer la inversió. O sigui que si no ens donen la subvenció, farem per invertir. El tema del pont ja ho he comentat. Les voreres, sí, té tota la raó. S'ha fet una reunió, estem posant en marxa,
ja he comentat que va la cosa molt lenta. Val? Ahir el problema és que els que tenen que fer-ho són els propietaris i evidentment no els ve bé, com és normal. Val? Si aquesta obra la tinguera que fer l'Ajuntament, no faríem altra cosa més que fer voreres. I s'entén que quan se fa la urbanització se té que cedir en les voreres fetes. Si no s'ha cedit és perquè la urbanització ha costat menys diners, això és el que ens indiquen els tècnics i per tant no està feta. I bueno, vam fer una reunió amb els propietaris per a instar-los a que ho feren. Tenim pendent fer una segona convocatòria per a dir-los els passos exactament, perquè clar, volem que no paguen contribució, ja que s'obliga a fer una obra, quan la sol·liciten, per almenys que no paguen els impostos per fer aquesta obra. I bueno, això està en tràmit, va lenta la cosa, però ho tenim en ment. I en quant als parcs infantils, les obres que se van fer, ahir van aparèixer unes grietes. Bueno, he de dir-los que el parc de Mestre Serrano no està recepcionat. Recepcionar vol dir que no és de l'Ajuntament, avui per avui. Això se va obrir en 2015 perquè venien eleccions. I el Partit Popular en el seu moment li va demanar en aquest cas a l'agrupació de propietaris que obriguera. I l'agrupació de propietaris va cedir i va obrir. Però l'Ajuntament encara no ha signat la recepció d'això, per tant és una anomalia que n'hi ha ahí, que està oberta, però bueno, que tenim la intenció de recepcionar ara que s'ha fet aquesta obra. Els tècnics van detectar unes grietes, i l'aparelladora va indicar a l'agrupació de propietaris que se tenien que solventar. I són les dues ratlles, això que s'han fet, les dos talls, i s'han tornat a reomplir. Això ho ha fet i ho ha pagat l'agrupació de propietaris. És simplement això, perquè havien aparegut unes grietes i l'aparelladora, abans de recepcionar l'obra, volia que estiguera solventant. L'explicació. Per agafar llum del transformador d'allí del parc, que se feien unes obres alçaren taulell de la vorera. Això se reposarà. No, això se reposarà. S'ha recordat als tècnics i a l'agrupació de propietaris en les reunions que tenim que això ho han de fer. Abans de recepcionar tota l'obra ho han de fer. I en quant a la font i els columpios, n'hi ha una són 40 i algo. 40 i algo, a veure si incloem. Així, inversió en seguretat i instal·lació de mobiliari, jocs i parcs i jardins. 40.150. Ahí, eixa. Eixa està pendent de realitzar. L'arquitecte ja té les directrius per a que parlen les empreses per a fer la licitació. Se té en compte la font. La font posar-la proper d'on està l'aparcabicis, una cosa on estava abans. Abans estava un poquet al cantó, però bueno, més o menys allí perquè... Sí, correcte, és de ver. Però bueno, se posarà allí proper, perquè allí tenim proper un enganxe d'aigua, que tenim que buscar això també. Després, allí se va tancar per a seguretat, perquè bueno, jo ara que soc pare i tinc els retacos xicotets, allí ixen disparats i passen cotxes i aleshores el que se va posar són burladeros. Un burladero perquè els xiquets no puguen eixir directament. Però no només allà, així en este parc també se va posar. I allí se van a posar balancins, o sigui, se va fer una zona en l'esplanada allí baix dels pins, que allí cap, allí se va fer una zona de cautxo, i allí se va posar balancins. I n'hi ha altres millores que aniran venint, però que en aquest moment estan un poc treballant-se. Està previst, no? Sí, està previst. De fet, les reunions,
això de participació. Les jornades de participació que vam fer ja ens vareu indicar totes les això. El que passa és que torne a demanar-vos paciència perquè l'Ajuntament va molt lent. Jo ja no m'atrevisc a dir quan se va fer. Jo m'atrevisc a dir que se va fer, però quan és que ja me suposa un poc tindre que escoltarme que me dijiste que sí. Yo dije, sí, te lo dije y te lo vuelvo a decir, pero ya no te digo cuándo porque ya no. ¿Vale? L'última pregunta. Que no t'he dit la lloma, el creuament que va a Montcar, que s'ha fet ahir una redona i de més, i hi ha una nau allà al costat, exactament què és això? Un depòsit d'aigua, de l'EMSI. Això és per si rebenten tuberies i se quedem sense... Bueno, balat no perquè tenim la planta d'osmosis, però bueno, si s'acaba l'aigua, ens la donarien d'ahir. Si rebenta qualsevol tuberia i hi ha problemes d'abastiment, mentre això se solventa, tenim aquest depòsit que dona són 3 milions de metres cúbics, una barbaritat el que n'hi ha ahí, i això mentre se fa la... no ho sé, una burra i molta aigua per ahí. I donaria servei mentre se fan i se reparen. Pero para los pobres o para todo el Estado. No, para diversos. Hombre, no se té que trencar. Si se posa d'acord, doncs... Sí, normalment és... Quan se trenca, potser el subministrament se perd en diversos pobles. Però bueno, és per a la zona de baix, evidentment, perquè l'aigua vindria de baix. Sí. Bueno, yo me puedo referir a una cosa. Me parece magnífico que se hacen 2 parques para los gossets. Pero el problema para mí no están los gossets, están los dueños de los gossets. Y es realmente el problema. Entonces, yo lo que también se ha comentado y se ha dicho, lo primero que faria en los parques, sobre todo en los parques infantils, que no entraran ningún gosset per ahí. No és una cosa nova perquè se fan molts bandes. Si prohibixes que entre el gos, prohibixes al mateix temps que s'estigui allí pixant o cagant, parlant clar, en la herba, en els pares al costat, i tenint el camp a 2 metres i no s'allarguen a anar al camp, perquè com no s'allargaran on tenen que anar. És problema de mentalitat i de la gent. També ha comentat, i ho ha confirmat en internet, hi ha molts municipis ja que s'han plantejat en plan seriós de a cada animal fer-li un ADN i en aquest moment analitzar quin ha sigut i multar a aquesta persona. També parlaven de carambolcat i avui m'ha ficat en internet, ho volia portar per escrit, però en la meva impressora estic sempre carregant i no ho ha pogut portar, però ho ha vist. Inclús l'ADN, avui per avui, en 35 euros, i se pot fer un ADN a un gos. Jo pago 50 per el meu import de circulació. Si tinguera un gos, podria pagar 35 per ell. I és la forma més senzilla de que el que la fa, no respectant els demés, la paga, perquè això ja és un problema d'higiene, inclús està un problema de sanitat, perquè un crió que estiga en un excrement de gos ja és un problema de sanitat, i un problema de poca vergonya de molta gent, que sabent ho deixa estar. Entonces, com parlant bé ja se parla bé i no s'aconsegueix mai res, pensa que se tindria que plantejar uno, però efectiu. I ja dic, en molts puestos estan que no hi ha. Aquesta és la meva proposta, que no és d'ara, saps que ja la fem darrere, però és que a mi me pareix que 35 euros per un ADN no té per què pagar l'Ajuntament. Ho pagui el dueño del gos, que pagui això del gos. La multa, sí, en aquest cas pagaria la multa més l'anàlisi. No, l'anàlisi és simplement perquè té, com jo tinc un cotxe i pago un import de circulació i s'ha acabat. I la multa és si se la mereix. El que no ho passa no li van a ficar multa. Però, escolta, el que ho passa i se vega de tots els demés, me pareix molt correcte que li fiquen una multa. Ja no dic xicotetes, si volen anar, per mi no tinc problema. Jo no ho ficaré, no té res. Bueno, estem d'acord amb vostè. I a veure, la línia de treball és això. A veure, és que vaig a pecar de tornar a repetir. El problema és que per arribar a aquest punt, que sí que estic d'acord amb vostè, n'hi ha que fer molta feina prèvia. Per exemple, tindre els pipicants o els pipicants o les zones per on puguen anar els gossos. Per què? Perquè la gent diu, és que no hi ha nada. Quan tinguin això, aquesta excusa ja no la tindran. Ja hi. A partir d'ahí, conscienciació. No sé si se farà en estiu, primavera. Primavera ja estem. No, clar,
cara a l'estiu o a la tardor, un curs per a gossos i sobretot per a propietaris, per a adiestrar, no només als gossos, sinó també als propietaris. En denuncia está en esa diestra. Sí. Si a Canarias Municipal de una denuncia, 600 euros, 300 euros. Sí, lo que passa és que no podem posar un policia en cada cantó. No, però que vean I el tema de l'ADN, això pues, simplement en un palet, agarrant un poc d'excrement i duent-ho a analitzar-ho ho tindríem. Però ahí també hi ha que fer una feina prèvia que és tindre tota una base de dades potent, que suposa una feina que encara no estem en disposició de poder. Però sí que això és la línia de treball. Esperem no tindre que arribar ahí, però al final va ser que ens porti el camí ahí. L'ideal seria això, però ja te dic que en un parc que està al costat del camp a 2 metres no se molesten en anar. Entonces, això nos va passar i a això que te diu de l'ADN, ja hosti, estan fent en moltes bandes perquè consideren que és l'únic, en algunes que estan fent el funcionament i en altres sé que hi ha que canviar també, perquè també ho ha dit no perquè ho sàpia, en l'alcaldia tenen que canviar uns estatuts o no sé què coses per aplicar això. També ho ha dit, però és un treball que dius, bueno, si comencem a fer-lo, potser no ho tenim de 6 mesos, però ho tenim de 1 any. Jo crec que la major part de la població viuen tranquils sense preocupar-se de mirar a terra viatges, massa viatges, com ens toca mirar. I sobretot per els xiquets. Verem nosaltres joves que portaven un gosset que estaven en un puesto que no devia estar el gosset. Y darem al policía. Tú no sabes lo que nos va a decir de todo. De todo. Va a arribar un momento en que los animales no van a poder visitar. El problema está en que la música que se está con empezar a cagar. El problema dels gossos és uno, els amos. Està clar i ja està, perquè en tots els costos, el problema del gos és l'amo. Si l'amo és un maleducat, punto, ja està. I ara una altra cosa, ara se parla tots... Ara se parla sempre dels gossos. I els gats què? Els gats no fan res, els gats que van al carrer i hi ha persones que donen a menjar. Això també és de categoria. Sí, el que passa que aquest és un problema... Sí, el plantejament que s'ha fet és que si s'esterilitzen, si s'arriben a esterilitzar la major part dels gats, ahí el que tindrem és un control de la natalitat dels gats, és a dir, que no podran procrear. Si els deixem i no els agafem i no els esterilitzem, cada vegada en tindrem més. El que s'està fent ara és baixar la població dels gats, poquet a poquet. Nicolà, però és que el menjar el tenen a la porta de la casa, que l'ama de la casa li dona menjar. A aquesta dona no li se pot dir, escolta, si vols donar menjar, l'anem a denunciar. Això no poden fer. Ah, no poden fer-ho? Doncs si passes pel carrer de les escoles... Sí, ja ho sé. Y después otra vez. Agua está nombrando lo del colegio público. Jo, com a jubilat, i l'ofici de tots els jubilats, o la majoria que tenim nets, és portar els xiquets al col·legi. Durant els dies que pilla de que plou, allò és una casa, l'entrada del col·legi és una casa de locos, que jo no sé com els xiquets i els majors no anem de cap tots. Buscar una solució en les aceres que donen a la valla del metro perquè no estiguera cobert el tros que se puga. Està clar que tres xiquets ahir no n'hi ha post per col·locar-los, partint d'eixa base. I a més obrir la porta del mig, obrir un lateral i l'altre, perquè una minoria de xiquets, per lo menos, ja no se banyen. Les persones majors podem aplegar a casa, quasi porten paraules, el paraules és igual que el portes que no. Pots aplegar a casa i te pots canviar, però els xiquets se queden en el col·legi i no se poden canviar. Acabar de la proposta. Ahir, a priori, veig
xicotet problema, que no sé com se podrà salvar, que és la zona d'afecció de les vies del metro. No sé si Renfe ens permetrà fer algun tejat, no ho sé. Però això és qüestió de mirar-ho i... Jo sé que... Sí, però que... Si entren per ahí, justo para cubrirlo tot, no parlem. FEBE, perdó. Però sempre s'evitarà, i per favor, que obliguen els dos laterals. Perquè entonces la porta del mig i que l'obliguen a l'hora justeta, pues tampoc me pareix molt correcte. Un dia de prova, ojo. ¿sale sobre una puerta? Es que son escales, los laterals són d'escales. Laterals són d'escales i també és problema per xiquets, perquè hi ha xiquets que les escales tenen problemes, és difícil. Ni hay rampa en la que abrir. A ver, la que abrir la rampa es que Son escales, entonces a l'hora d'eixir sí que es pujar. Pues a lo que yo caldría hacer rampa. Pero sería una rampa empinadísima. Molt empinada, más empinada. Pues es lo que está diciendo, que es una la Es que sería llevar los escalones y ficar una rampa. Pero es que sería muy empinada la rampa. No cumpliria la normativa. Seria molt lo que obrin és la rampa. El que obrin és la porta del mig que fa aixina i aixina. Imagina per baixar fa aixina i aixina. Vas a obrir una rampa a les escales. Pegarem voltes a la idea, ¿vale? L'agarre. No te puc dir que sí, perquè... Pa quan plou. Si fa aigua això no hi ha ningú problema. Fa aire, pues, se fastidiem tot, però mal... Jo crec que s'ha anat algun viatge i la majoria dels majors que estem que portem als nets, quasi n'hi ha, així som uns quants, ho sabem, entrant tots per el mig i damunt el xarco que se fa davant mateixa de la porta, és per morir-se. El xarco sí que és mortal, però sí que hi disfruten. Yo voy a hacerte una... Ya que se ha hablado molt dels parques, el parque que tinguem nosaltres allà en Auxermarc és el que més està desemparat. I ahí n'hi ha un problema que veig jo, que ja ho ha dit a Paco, i ho va dir l'altre dia. N'hi ha una palmera que li queda un trosset i me dona molta por, perquè està fent molt d'aire i estan passant moltes coses. I jo vaig comentar a Paco i això, dic, heu vist això? Diu, ho han vist, però... Sí, a veure, jo només entrar va ser una de les coses que me digueren. Portarem una cistella... Jo envio fotografies també. Sí, portarem una cistella, pujarem dalt i mirarem l'estat. Normalment les palmeres, el que m'han dit els tècnics, és que les palmeres, al ser fibroses, no trenquen, sinó que giren, doblen el cap. Per tant, el tècnic digui que no n'hi havia perill que trencara i que caiguera. I que estava forta, n'hi ha palmeres que fan coses, bueno, tenen més d'una això. Estan allí, entonces... El tècnic ens comenta que està forta, que està desviat però que té força i que no trencaria, que doblaria. De totes maneres... Que siga. I el parc està un poquet descuidat, fa falta un poquet d'arreglo i això parc li falta un poquet. Està un poquet abandonat. És el més abandonat del poble. Bueno, això igual Manuel te diu que no. No, Manuel està millor. Aquella zona és forta. ¡Ah, qué gracia! ¡Qué risa! No lo puedo creer. Bien sabes que no. Si algú més vol dir alguna cosa? No? Doncs bé. M'agradaria saber si per lo menos lo d'espart, de prohibir entrar els gossos, se pot fer. Sí. Un problema que fa tot el món. Sí. Però se van a reformar a refer els cartells que n'hi ha, perquè ara posacaques no, i al final el que n'hi ha que posar és el gos no pot entrar, multa de tal. Exactament. Jo això ja vaig discutir en una persona perquè diria, no, el gos està dins i no està prohibit. Pues és veritat, no està prohibit. Sí, però ahir la contestació havia sigut, tampoc n'hi ha una senyal de prohibit anar
a 50 i no pots anar a 100 per ahí. I tu saps que en un vial de ciutat són 50 la velocitat. El desconeixement de la norma no implica que no... Això me pareix molt bé, però quan nosaltres eren joves podíem parlar, però quan ara a una persona jove li dius algo, pareix que l'estigues insultant, aunque siga en el seu benefici. I uno se cansa a viatges de... I l'aplicació Línia Verde, que funciona molt bé. Foto i a l'Ajuntament. I al final, això poquet a poquet va fer. I al final estem parlant de lo que vostè ha dit, és la conscienciació, l'educació de cadascú. És que hi està, i si no la hi ha, d'alguna forma tindrà que entrar. Correcte. Canviarem els pegatives de lletreres. Quan se soluciona el tema dels animals de companyia, s'aclaren també les barraixes en les reseres, en les voreres i tot? Les garrafes. Sí, les garrafes, no? Sí. Si alguna volta persones que anem entrant en una edat podem tropezar perquè és que ja n'hi ha tantes que és un problema esquivar-les. Entra dins de lo mateix que comentava Vicente de que els dueños són els culpables de que s'infringissin les normes. Però vamos, em sembla que és el poble, no sé els altres, perquè tampoc m'he fixat en els altres, però que n'hi ha tantes garrafes d'aigua per allí, ara les fan estan colorets ja, depèn de... Salfrau, és que res perquè podem tindre algun accident les persones que... Que no se pot passar per el voreres. Jo entenc que no se deu posar cap obstacle que obstaculitze les voreres. Entenc, però n'hi hauria que mirar o que els tècnics ho corroboraren. No crec que... El que sí que passa és que és un poc permissiu en això, sí que és de veres. Però és que de la permissibilitat ve les conseqüències. Sí. No és ànim de crítica. No, ja sí, però que... Donar una visió. No, però ho comentarem en la policia. Crec que el motiu per el que les posen les garrafes és per evitar que... Sí, doncs és que passa que, per exemple, no fico les garrafes en la meva porta i n'hi ha ocells i més tard que van i diu així que no n'hi ha res així. Se canvia, no? Així que no hi ha la rafa. La rafa intel·ligent, diu, la meva canvia. Pues muchas gracias. Muchas gracias.